Autoritats, amics i amigues de la mediació, molt bona tarda. Una vegada algú va dir que això de la mediació és una mica com la música. Dues veus, dos sons diferents que s'uneixen per crear un so nou, un acord. Per això hi havia moltes maneres de començar aquest acte, però la manera que se'ns ha acudit més natural i més fluida és fer-ho amb una coral. Per tant, amb tots vosaltres, regalant-nos l'Aleluia de Cohen, la coral Gencanta. Aleluya.
Moltes gràcies a la Coral Gencanta. Doncs per donar per iniciat aquest acte, cedeixo la paraula a la consellera de Justícia, la molt honorable Esther Capella. Ara, molt bona tarda a tothom. Bé, en tot cas, agrair en primer lloc a la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia que de nou aculli els actes que fem des del departament, autoritats, en aquest cas, degà del Col·legi de Graduats Socials, vicedegà del Col·legi de Notaris, el director general que m'acompanya, la directora del centre, directora dels serveis territorials, també la senyora Helena Laurova, doctora que en tot cas impartirà la conferència, dir que avui ens vestim de gala al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada pel primer lliurament dels Premis ADR de Mediació a Catalunya en nom del Govern de Catalunya, de la Generalitat. M'afegeixo a aquest reconeixement i felicito les persones i iniciatives que avui guardonem. Destaquem i posem de relleu iniciatives de gran valor afegit a la promoció de la mediació, com són la justícia restaurativa a les escoles, la mediació ambiental, l'experiència de la policia local de Girona, l'aplicació dissenyada per l'empresa Berresol. Exemples, totes elles i les persones que guardonem de bones pràctiques en l'àmbit de la recerca i del treball d'organismes públics i privats i que, òbviament, resulten d'un benefici tangible en la nostra societat. A vosaltres i a totes les professionals implicats en la mediació que avui ens acompanyeu aquí en aquest acte, doncs encoratjar a continuar i seguir treballant i que òbviament l'any que ve presenteu encara més projectes i que per tant sigui encara més difícil guardonar a les persones, entitats i organitzacions que es presenten. En tot cas, jo acabo aquí la salutació i després continuarem. Gràcies. Moltes gràcies, consellera. Bé, cedim doncs ara la paraula a la doctora Helena Laurova, que ens oferirà, com a doctora en dret que és i professora titular de Dret Civil de la Universitat de Barcelona, la conferència Formació, Percepció, Imaginació, les eines que acompanyen els mediadors. Ha dit que és una conferència. Estem en un dia de gaudi i celebració. Jo tenia una mica la impressió de que en part se m'havia dit també que era una connotació de pregó dintre del rigor de l'acadèmia. O sigui que dir-ho amb una durada de més que no cansaria ningú i que els deixaria algun rerefons, però que no tindria, com els diria, el tòpic de la tediositat de les nostres classes universitàries. Dit això, i per estar a l'alçada del que jo havia identificat com l'encàrrec, i a més, perquè no sé molt bé què dir-los, jo ja els bolos els he explicat cada any en altres seus, vostès ja m'han sentit en el dia de la mediació, o sigui que el repte era doble, i és per això que he fet un PowerPoint, com es diu ara, paraula que han sentit últimament sovint, disruptiu, només una mica, que som juristes, però una miqueta. Ho tenim? Sí. No, si tampoc són masses, és... És només una coseta per semblar que som moderns en un dia com avui. I més, no sé si, crec que és el primer any que, o no tinc consciència, però de més és el Blue Monday, que aquesta és una altra invenció que ens és aliena, però que algú m'ha fet notar, com no, un teenager, que vaya dia trieu per celebrar-lo. Per tant, ja estem? Ho sento, és que donava per fet que estaria i no vaig avisar amb anticipació. Ha tret una mica de la meva natural confiança en mi mateixa, vaig a començar a parlar-los del tema. A veure, hem parlat tantes vegades de les eines del mediador, tenim tots tant el gràfic que no he volgut posar de la caixa de toolkit on trobem una sèrie d'habilitats que reproduïm, repetim, que es fan el primer dia de la primera sessió de formació, el tercer dia de la segona sessió de formació.
No, havíem d'intentar recuperar-les d'alguna manera, o aquest és el meu propòsit, i en aquesta recuperació fer una mica de sesgo, una petita desviació amb el que coneixem. Perquè a veure, quan parlem de formació, de què parlem sempre? Comencem parlant de la formació, comencem parlant de el contingut de les habilitats bàsiques, que és el que està tot recollit a l'ordre IUS 428-2012, que tots tenim clarament interioritzada, però si anem als estudis que s'estan fent sobre quina és la bona formació en mediació, ens trobem que també diu, escolta, hem de fer més coses, perquè el que són los lugares comunes, sobre els que després vindré per protestar una mica, hem de pensar en altres coses. Un mediador no tan sols té que recollir de fora, també té que recollir de dintre. La qual cosa vol dir que un mediador té que analitzar quines són els límits personals i professionals respecte de la seva pròpia habilitat mediadora, el seu propi camp d'actuació, i a més ha de tenir algun tipus de coneixement seriós d'ell mateix. Aquí afegiré el xascarrillo de rigor que ja saben que estic casada amb un psicoanalista, però bueno, això només ho deixo plantejat perquè és una cosa molt més sèria. És autoavaluar-se a partir de com estàs desenvolupant aquesta feina. I això és important per un altre motiu, perquè si volem consolidar la mediació com un mecanisme privilegiat de resolució de conflictes, hem de tenir uns professionals tan qualificats que no estiguin tot el dia tenint que demostrar que estan qualificats. Perquè parlem d'advocats, oi, aquest és dolent, oi, aquest és esplèndid. Però quan parlem de mediadors, aquest és bo, aquest no sé, encara estem en una etapa en què indirectament estem qüestionant el mateix procediment, la mateixa manera, metodologia, manera de resoldre conflictes. I per tant, aquí la formació és doblement valuosa. I quina formació pretenc? Ja saben que els he explicat altres vegades que per mi ho vaig sentir a un mediador belga. No és tan sols les eines estrictes de l'ordre 2012, sinó el desenvolupament personal lligat a la nostra cultura i a la nostra tradició, insisteixo, cultural. Què vull dir amb això? Serem millors mediadors si hem llegit molt, molt dels aspectes de la nostra cultura. I per què? Exemples clars. Si un ha llegit la carta robada de por, té molt més clar que molt sovint està la solució davant de la taula. I ho sap, se li acut perquè l'ha llegit. És un dels exercicis que jo faig amb els meus trainees. Llegeixin la carta de por i diuen com, però no és obtenga el sí, no, és una altra cosa. Però els hi serà útil. Més exemples. Si un ha llegit El senyor de les mosques, pot entendre perfectament una situació de conflicte desatat i agressiu de tals dimensions que sembla que no hi ha marxa enrere. Perquè potser si es reconeix en alguns casos que no hi ha marxa enrere, es pot després sí que començar de zero un cop que has vist fins a on has arribat. Si un ha llegit a Proust, pot identificar aquelles parts on tenim senyores Madame Verdugan, cosa que ens ajuda moltíssim a saber qui tenim davant i a poder actuar amb major eficàcia. I evidentment, si tenim una part que s'assembla a l'Ignatius Reilly de la conjura de los necios, també és evident que hem guanyat almenys una sessió. Per tant, i això és el que he insistit cada vegada i m'heu sentit, és evident que la formació en la lectura, en el cinema, i ara sí que torno a dir aquell mediador belga que desgrava dels seus revenir, dels seus ingressos, cada any tot el que gasta en anar a espectacles i en llegir, encara no ens han explicat que estigui a la presó per frau fiscal, però ell ho fa i ens ho ha explicat, doncs potser seria una via més de les despeses necessàries per esdevenir un bon professional en mediació, una bona prova. Quan parlo de mediació també parlo de formació, però parlo de formació en una altra cosa, de formació en l'ús del llenguatge. Perquè la persuasió va lligada a com utilitzem les paraules i el mediador el que fa quan està acostant a les parts, persuadir-les sembla ser que d'alguna manera està dient-los que facin alguna cosa, però també està persuadint-les que estan en el millor lloc possible per solventar el seu problema. I per tant la persuasió va lligada a la formació en el llenguatge, amb un doble sentit. La formació en la paraula i la formació en el silenci, perquè tenim aquesta absoluta pressa sempre i els silencis també són una altra manera de mediar. I aquí sí que tindríem que mirar altres cultures. Aquí
sabeu que molt sovint penso en sempre, o recordo o utilitzo, l'escena de Tom Sawyer pintant la tàpia. És una escena clara del prototip del que és la persuasió. El castiga la seva tia a pintar una tàpia. Evidentment és un càstig que no li agrada molt, però la seva capacitat d'interessar-se aconsegueix que tots els nens li pintin la tàpia, que fins i tot alguns li paguin una poma per poder-ho fer, i tothom se'n va a casa content. Això també és la persuasió. Veieu com enllaça amb la primera habilitat que us deia, i en la necessitat de que el mediador conegui, doncs, aquests mecanismes i aquests resortes? I ara passo a la imaginació, i passo amb aquesta imatge, no sé si recordeu, d'aquests daus que utilitzen els nens petits que tiren a l'atzar i que a partir d'una sèrie d'imatges els obliguen a construir narracions fantàstiques. Doncs bé, la imaginació com a eina de la mediació crec que en aquests moments té dues vessants. Una de continguts. La idea del brainstorming, us en recordeu que una instrucció que es dona als mediadors sovint és en els caucus, escolta'm, doneu-lis deures a les parts mentre esteu amb l'altra part, que no estiguin ocioses, de manera que puguin pensar o sospitar perdre la confiança en el mediador. Doncs bé, una d'aquestes tasques, jo crec, una de les més interessants seria imaginin coses possibles a impossibles per solventar el conflicte. Això va lligat a una cosa que a mi m'encanta dir de la mediació. Sempre diem que és més barata, més ràpida, més satisfactòria per les parts. Bueno, vale, però té una cosa esplèndida. No regeix el principi de congruència. On han vist vostès un problema que arriben a un jutjat, que arribin perquè un ha clavat el cotxe davant del parterre d'hortències de l'altre i surtin havent decidit que organitzaran una gincama pels adolescents del barri? És que si això ho decidís algun jutge, acto seguidor seria expedientat? I en mediació probablement és, des de la seva capacitat d'imaginar solucions satisfactòries, la via que els ha agradat més. Per tant, aquesta és una altra de les eines que un mediador ha de tenir sempre present. I, en segon lloc, parlem de mediació en un moment que ja podríem parlar de metamediació, és a dir, de totes les mediacions possibles vinculades a la pròpia imaginació en la gestió i construcció del procés. Una de les coses que m'han agradat, perquè jo tenia que estudiar alguna cosa per a vostè intentar captar la vostra atenció, he estat llegint que ja els americans parlen de golf mediation, basketball mediation, és a dir, de petites modalitats que explicades així queden, com us diria, pourrait pâter les bourgeois, podríem pensar Madame Verdugan, però en realitat el que intenten és donar pinzellades o especificitats a procediments de mediació pensant en supòsits concrets. Per tant, la imaginació del mediador també pot tenir que veure amb com es dissenya tailored cada procés de mediació en un moment que anem a aquesta via. Bé, això era el que volia explicar-vos, però ara, jo l'any passat vaig estar a la roda de mediació i em van dir, no, no, és que nos reímos y nos interesó mucho lo que explicaste, perquè ho vaig fer molt ràpid, en plan microrelato. De manera que he pensat que després de fer això volia aplicar-me una mica. He dit que la primera eina era la formació i que la formació també passava per la introspecció d'alguna manera que no sigui excessivament banal, perquè si no ho convertim tot en tertúlia i aleshores també parlem de mediació un dia i el següent parlem d'una altra fórmula que no ens sembla tan interessant, però que agrada per algun titular. I per tant volia explicar-los i volia convidar-los a que ho fessin quan arribin a casa, quina va ser o quin és el conflicte que recordo sovint quan penso en l'interès de la mediació. I és un conflicte que jo vaig viure i ara començo ja a les pantalles ràpides. Diumenge matí, un parc de Barcelona bastant bonic. Jo arribo amb el meu pare, un senyor gran, un senyor sord, i amb un nen de 4 anys. L'element més codiciat del parc són els bancs. És a dir, hi ha pocs bancs, moltes famílies, i que volen totes ocupar-ho, de manera que és més llest el que arriba a les 9, a les 9 no arriba ningú, però a les 10 i mitja, que el que arriba a les 11 i quart, perquè un seu i l'altre no. Total,
El meu pare feliç, veient el net, la filla li presta atenció, i en un moment ja de molt content, em diu, vés a comprar unes patates. Això no és una tonteria, perquè amb un senyor nascut a la postguerra, que un diumenge digui, vés a comprar unes patates, demostra que està amb un grau de satisfacció molt important. Quan torno em trobo amb una mare jove, que podria dir-vos immediatament que no va ser santo de mi devoció, que es diu, amb un altre avi una mica més jove, asseguda al banc. I dient que com el meu pare s'havia aixecat i jo no hi era, s'havia aixecat a veure el net, evidentment al banc li corresponia. Va ser una relació, diríem, no molt educada. I va veritablement puxar el suflé. Però l'altre avi va ser respectuós amb el meu pare, senyor Sor, 87 anys, ara, en aquell moment 82, una mica tots preocupats, que en un moment donat va dir, no, li deixem el banc. Us estalvio com era la senyora, si tinguéssim més temps us parlaria que era aquell prototipus d'una senyora que en un diumenge ha tingut temps de maquillar-se de dalt a baix, amb la qual cosa ja veieu que l'antipatia va ser important des del primer moment. Va, és perquè us feu una idea. Què passa? Que tan bon punt se'n va aquella parella, havien guanyat el banc, el meu pare em diu, Elena, esto ha sido muy desagradable, yo me quiero ir a casa. Yo le digo, papá, esto ya es lo último. Después de esto, si encima no vamos a ser tan tontos de dejar el banco vacío. I aleshores se sent una veu perquè s'havien anat i l'avi aquell, que també estava avergonyit de la seva filla, això saltava a la vista, crida, puc entendre que ens correspongui a vostès, però el que no puc suportar és que a sobre ens considerin tontos. I aleshores, diguem-ne que investit de la ira de Déu, ve gairebé donant gambades cap a mi. I jo em surt el català, ja sabeu que sóc castellano pensante, em surt el castellà. Total, li dic, líbreme Dios de llamarle tonto. Li vaig dir així, líbreme Dios, faltaria. ¿Ves? El libre de Dios encara em prenen el pèl. Porque lo que estoy diciendo es que sería de tontos a estas alturas que ni usted ni yo se quedan el banco para otro. A la qual cosa el senyor, molt seriós, se li canvia el gest i com en una pel·lícula de John Ford, em va donar la mà. Em va donar la mà i se'n va anar. Quan vàrem arribar a casa i ho vàrem explicar a ma mare, a més de donar-nos la raó i fer-se una imatge bastant sesgada de com havia estat la seqüència i l'altra família, ens va donar material per riure'ns temps i per pensar que molt sovint la mediació no és un win-to-win, que és el que he pensat després, sinó el remei o el mecanisme per evitar un lose-to-lose. Pensin quin és el seu banc ocupat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Laurova. Cedeixo, doncs, en aquest moment la paraula a la directora del Centre de Mediació de Dret Privat, Sílvia Grau. Honorable consellera, director general, autoritats, guardonats, família dels guardonats, mediadors, amics... Jo és que recordo que encara no fa ni 10 dies, molts dels que estem aquí estaven en la distinció que es va donar a les medalles del Premi Justícia 2018. Es van donar i alguns d'ells estan aquí entre nosaltres. I això havia fil perquè el que volia dir, que a part d'aquest premi, d'aquest lliurament que es farà dintre de molts pocs minuts del primer premi d'otorgament de ADR Justícia, entra dintre de l'activitat de foment que com a departament vol sobretot potenciar la mediació. Jo només parlaré d'aquest premi de l'activitat de foment i reitero tot el que es vol fer des del departament per potenciar la mediació. La part normativa i altres activitats posteriorment us faran un petit resum. Els fonaments d'aquests premis van ser realment per potenciar i per tenir idees innovadores i poder ser creatius. Aquests premis hi ha dues modalitats. La primera modalitat, com suposo que la majoria ho llegit les bases, però us ho diré literalment, és es premia la millor tesi doctoral inèdita presentada i qualificada en qualsevol de les universitats catalanes i també el millor treball de recerca. Això és la modalitat A i tant pot ser en àmbit que sigui jurídic, en àmbit econòmic, en àmbit polític, o sigui un ventall molt gran d'especialitats. La categoria B és la que es premia la millor pràctica en mediació i altres mitjans de resolució
de conflictes ADR impulsada per l'Administració Local de Catalunya i la millor iniciativa en mediació i altres mitjans de resolució de conflictes impulsada per institucions i organitzacions públiques o per professionals, empreses o entitats privades. Si fem una mica d'història, els premis ADR van néixer l'any 2007 i la mateixa hora deixava molt clara la finalitat, que era una finalitat per impulsar, reconèixer i difondre. L'exconseller Carles Mundó va crear aquests premis ADR, inspirat pel director de Drets i Entitats Jurídiques, el senyor Javier Bernadí. Dic inspirar per dir, no se m'ocorria, he estat pensant la paraula, però no em sortia molt, no em sortia. Llavors es va convocar, si això va ser, es va publicar aquell estiu, es va publicar l'ordre de creació i a l'octubre es va dictar la resolució perquè es pogués convocar. I es van presentar bastants treballs de recerca, es van presentar tesis, es van presentar activitats de l'administració local. Però ja sabeu, a més, era curiós perquè a més hi havia un ventall i hi havia molta diversitat, tant era la mediació comunitària, la mediació en l'àmbit de la salut, o sigui, un ventall de treballs bastant important. Però tots sabeu què va passar lamentablement la tardor del 2017 i com va afectar l'article 155, i molts, aquí hi ha alguns que estan potser fent els ulls rodons, i com pot afectar el 155 a la mediació, què va passar? Doncs sí, doncs va afectar a la convocatòria i a l'atorgament dels premis. Va afectar perquè a la modalitat A, la que us he llegit, la modalitat A, que eren l'atorgament dels premis, de les tesis i dels treballs de recerca, hi ha una dotació econòmica i s'havia d'acabar l'exercici pressupostari, s'havia de fer tot l'expedient i tot fins al final d'any. Què va passar? Doncs com l'aplicació del 155, això no es va poder otorgar. Llavors es va haver de deixar sense efectes i es va remetre la concessió d'aquests premis a una nova convocatòria. Però no vull posar el retrovisor i a la vida com a tot s'ha de mirar endavant, tal com em sembla que era Pompeu Fabra que deia, que sense abandonar la tasca ni l'esperança, la honorable consellera va convocar a l'estiu, a l'agost, va tornar a convocar els premis, també no sé si inspirada o no pel director general, però va convocar els premis. Va convocar els premis i estem aquí per celebrar aquest acte i aquesta una mica per realment gaudir i disfrutar. Jo no parlaré ni dels guardonats perquè ells parlaran, no diré ni tan sols perquè s'anirà dient i per no reiterar i per fer l'acte breu, però sí vull agrair, a part del jurat que està aquí, per tota la feina que ha fet. Potser a l'atorgament de premis no es parla del jurat, però vull destacar tres coses del jurat. És un jurat de prestigi, és un jurat que té molta representativitat i és un jurat que jo crec que emmarca tota la diversitat, a més del territori. Hi ha persones de Barcelona, de Lleida, de Girona, cosa que és important i no sempre els barcelonins, que a vegades ens mirem una mica al malic. Aquest té un component, perquè això ho dic perquè no es publicita, igual que podeu llegir l'ordre i l'exposició de motius, això no es publicita, hi ha quatre persones que procedeixen de l'àmbit de l'acadèmia, de l'àmbit universitari, tres de col·legis professionals i cambres, tres de l'administració de la Generalitat, dos de l'àmbit de l'administració local i dos de l'àmbit de la judicatura. I m'agradaria agrair, perquè a vegades és un tema, igual que aquí es fan distincions, que es va fer amb el Premi Justícia del 2018, que havia un component, per exemple, el senyor Pasqual Ostuno, que avui no pot estar entre nosaltres, que se li va donar la medalla d'honor, també la senyora Montserrat Raga, que participa en el pla pilot contenciós que també estem fent amb el centre i altres col·legis professionals, com el d'advocats i el d'arquitectes. M'agradaria dir en especial qui composa, i ja dic perquè molts estan aquí, la senyora Núria Cleries, que és directora d'aquest centre d'estudis, ha estat magistrada de la sala contenciós administrativa del Tribunal Superior de Justícia, de la secció segona, si no m'equivoco, i ha ocupat diferents càrrecs de l'administració. La senyora Mònica Ruiz Aguirre, que és lletrada dels serveis jurídics de la Federació de Municipis de Catalunya. El senyor Rafael Izaguirre, responsable de la Comissió Sectorial de Seguretat Interior, Prevenció i Protecció Civil. El senyor Pasqual Ortuño, que com he dit, també se'l va
se'l va anomenar i se li va donar la medalla del Premi Justícia. Ell és magistrat de la secció 12a de la secció de l'Audiència Provincial de Barcelona, exdirector general de Dret i Entitats Jurídiques, i recentment jo crec que la majoria dels que estem aquí hem llegit el seu llibre Una justícia sense jutges. Actualment ara està presentant aquest llibre en aquests moments a Madrid. El senyor Xavier Corona, secretari, disculpat la seva presència en aquest acte, el senyor Xavier Corona, secretari general de la Cambra de Comerç de Barcelona, és mediador, també és col·laborador amb entitats tan rellevants com el Consolat de Mar. La senyora Sònia Pereda, que és secretària de la Junta de Govern i responsable de la Comissió de Mediació de Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs. El senyor Jordi Fabrelles, que és degà del Col·legi d'Enginyers Industrials de Girona. La doctora Ana Laurova, que és professora de Dret Civil de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, que hem tingut el plaure i el gust d'escoltar les seves paraules en aquest acte. La senyora Teresa Duplà, doctora en Dret per la Universitat de Barcelona, catedràtica de la Universitat Ramon Llull i directora de Conflict Management Research Group de SADE, i també havia sigut magistrada suplent de l'Audiència Provincial de Lleida. El senyor Javier Wilhelm, psicòleg, mediador, director del Màster de Mediació Professional de la Universitat Pompeu Fabra i director de l'empresa Mediació i Convivència. La senyora Emma López, codirectora de postgrau de mediació de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, membre de la càtedra UNESCO. El senyor Javier Bernadí i jo mateixa. No diré els guardonats perquè ara se us dirà reiteradament, però sí l'enhorabona als guardonats, i us encoratjo aquella frase que deia Einstein, que deia que si vols resultats diferents, fes coses diferents, i això és una de les metes que hem de tenir els que estem en el camp de la mediació. Gràcies. Director del Centre de Mediació. Cedeixo finalment la paraula al director general de Dret i d'Entitats Jurídiques, el doctor Xavier Bernadí. Moltes gràcies, consellera, directora, autoritats, senyors i senyores, amics i amigues. El primer acte que vaig assistir, una vegada nomenat com a director general de Dret i d'Entitats Jurídiques, al gener del 2016, va ser precisament la celebració en aquesta mateixa seu del Dia Europeu de la Mediació. I vaig venir acompanyant l'aleshores conseller, en Carles Mundó, abans s'ha comentat, i diria que també va ser el primer acte del conseller Mundó en el seu departament a celebrar el Dia Europeu de la Mediació. A mi personalment em va sorprendre molt, més aviat moltíssim, i diria que amb ell també, que l'acte es tanqués amb una coral de gospel, tots drets, picant de mans, embogits, i bellugant l'esquelet. Jo crec que va ser una cosa una mica premonitòria sobre que això de la mediació era un tema peculiar, era un tema mogut, era un tema que ens feia ballar una mica tots, però jo entrava en un departament que em presumia seriós, fins i tot amb tonalitats grises, fins i tot, i vaig veure que no seria així. No ballem gospel cada dia, però realment sí que ens entretenim. La referència la feia sobretot perquè aquest acte tan ben organitzat d'aquell dia va ser organitzat per un equip encapçalat aleshores per la exdirectora del centre, la senyora Rosa Torra, que com sabeu ens va deixar a primers del novembre passat, i hem aprofitat altres actes on ens han convidat per fer un reconeixement i tenir un record també per la Rosa Torra, però considerava que el primer Dia Europeu de la Mediació que celebràvem en la que va ser la seva casa, en el qual no ens pot acompanyar, valia la pena també que li féssim aquest esment. Com deia la directora del Centre de Mediació actual, la Sílvia Grau, recentment el departament li va lliurar a títol pòstum la Medalla d'Honor per Serveis Excepcionals de la Justícia, i deia el decret de concessió per una trajectòria professional que es distingeix per l'aposta, el foment i la difusió de la mediació com a mecanisme de gestió i resolució de conflictes civils entre particulars i empreses des del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. Com els deia, l'hem tingut a la nostra memòria en altres actes, però avui crec que era obligat fer-hi una referència.
Des d'aleshores, des del gener del 2016, hem fet des del Departament de Justícia, des de la Direcció General, des del Centre de Mediació, tot el que hem pogut, més bé o més malament, per impulsar la mediació i la resta d'ADRs. I això estem, i amb això seguim compromesos, compromesos amb el màxim esforç, convençuts que parlem de vies de gestió i resolució de conflictes que són molt més humanes i molt més civilitzades sovint que l'enfrontament judicial. Que probablement, a mi m'agrada dir que és una qüestió de temps, que una societat futura, més civilitzada, més humana, més sensible i més intel·ligent o més emocionalment intel·ligent gestionarà els conflictes d'aquesta manera i no tal com ho estem fent ara. Permetin-me que molt breument, no ho explicaré tot, no venim a explicar què fem al Departament de Justícia, sinó sabrà el Dia Europeu amb tots vosaltres i a lliurar uns guardons, que destaqui algunes de les línies d'activitat que hem tingut en aquest àmbit. En primer lloc, i em sembla que no és poca cosa, vam aconseguir que els mediadors que cobraven per la via de l'assistència jurídica gratuïta cobressin, no sé si dir tant de pressa, cobressin igual de tard que els advocats que també cobren per la via de l'assistència jurídica gratuïta, que és, com dic, poca cosa, però no es produïa així quan ens ho vam trobar. Posteriorment, vam decidir, després d'una jornada que vam dedicar a aquesta qüestió, vam decidir impulsar un pla pilot en l'àmbit de la jurisdicció contenciosa administrativa que ha tingut i té encara determinats efectes que considerem molt positius. Aprofito novament per donar les gràcies a les magistrades i a les lletrades, i no parlo en femení com a forma d'estil, sinó perquè la gran majoria són magistrades i lletrades de l'administració de justícia, les que s'han posat, primer dos jutjats, avui dos jutjats contenciosos administratius ja, les que s'han posat al front d'aquest pla pilot. I aprofito també, lògicament, per donar les gràcies als advocats i als arquitectes que han assumit aquestes mediacions amb un total de moment d'una setantena de derivacions judicials ja a mediació i que ho han fet a més pro bono, que és la manera elegant i llatina de dir gratuïtament, amb un esforç personal que val la pena de reconèixer. Hem seguit i també mirem de seguir de prop els nous ADRs que van sorgint, com ara la coordinació de parentalitat o bé l'anomenat dret col·laboratiu. Al primer havíem dedicat també un pla pilot que va finalitzar i a la segona hi hem dedicat una jornada i seguim de prop les passes que estan fent un i altre, totes elles prometedores, com per exemple en el darrer àmbit la constitució d'una associació a Catalunya que ha començat ja les seves activitats de difusió i formació. Vàrem crear també, com ha recordat ara la directora del centre, aquests primers premis ADR amb aquesta finalitat que es descobreix ja al segle XIX, l'activitat de fomento, que diu, escolta, és qüestió d'impulsar, de premiar, de reconèixer les persones que fan esforços meritoris. Com hem dit, encara que sigui per un fet de memòria més aviat negativa, sí que tenim la sort que hagin d'alguna manera enllaçat els dos consellers, el conseller Mundó, que els va convocar, la consellera Esther Capella, que els ha atorgat a finals d'aquest any. Són uns premis nous i hem tingut el debat de si algú de vosaltres ha organitzat premis, sap que un dels principals qüestions quan són nous és que siguin coneguts i que s'hi presenti prou gent. Teníem el debat intern de si convocar-los cada dos anys per tenir més concurrència o bé cada any. La consellera ens ha donat alguna pista dient que espera que es presentin molts projectes aquest any, però em plau de comunicar avui, el Dia Europeu de la Mediació, que es convocaran de nou aquest any aquests premis, la segona edició dels Premis ADR, i per tant animar-vos a tothom, perquè totes les cares que veig molt sou de l'àmbit de la mediació, persones i institucions, a presentar-hi els vostres projectes. Insisteixo, comptem en fer una convocatòria als voltants de la primavera i a resoldre aquests premis novament aquesta tardor, esperant que hi hagi, com els deia,
molta concurrència. Una altra via que també hem estat assajant és la via normativa, però alguna cosa som al Departament de Justícia, ens costa, tenim grans tentacions sempre de recórrer a la normativa, encara que no anem faltats de normes, però en aquest sentit voldria destacar o recordar, perquè ho sàpiga ja, que el govern va aprovar el passat 9 d'octubre la memòria preliminar de l'avantprojecte de llei pel qual es reforma el llibre segon del Codi Civil amb la finalitat d'introduir la sessió informativa amb caràcter obligatori en determinats àmbits de família, especialment quan hi ha implicat l'interès superior dels menors. Un projecte que seguim impulsant, que hem obert a la participació amb gran resposta de moltes institucions que ens han fet arribar la seva visió i les seves opinions, a vegades crítiques, altres concurrents, però sempre enriquidores. En aquesta mateixa línia, és possible que aprofitem aquesta llei, també amb la col·laboració de tota la ciutadania, per canviar el nom del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya amb la voluntat d'obrir més el focus. Potser optem per denominar-lo com a Centre de Mediació de Catalunya, o bé, seguint la línia oberta per l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, també li podríem dir Centre ADR de Justícia o de la Generalitat. Així mateix, en aquest capítol normatiu, voldria destacar pel seu coneixement que la consellera ha demanat a la Comissió de Codificació de Catalunya que revisi el Codi Civil de Catalunya de dalt a baix, veient al llarg dels diversos llibres que el formen quines modificacions o quins ajustaments o petites reformes s'hi podrien fer per afavorir, per donar més entrada encara a la mediació i altres mitjans de solució de conflictes anàlegs. Ara que parlem de normativa, en un dia com avui i amb dates tan recents, sembla que és obligat fer una referència, encara que sigui molt de pressa, molt ràpida, a aquest projecte de llei estatal d'impuls de la mediació que la gran majoria de tots vostès coneixen, una iniciativa normativa que ha estat saludada amb alegria per tot el món de la mediació, per dir-ho d'aquesta manera, pel fet de considerar que l'establiment d'aquesta mediació obligatòria o obligació mitigada, sotmetre's almenys a una sessió informativa i una sessió exploratòria al conflicte entre les dues parts, podria ser el revulsiu que tots estàvem esperant. Des del Departament de Justícia compartim aquesta visió, que pot tenir aquest caràcter de revulsiu, saludem també la iniciativa, esperem poder-hi participar fent les nostres aportacions, però també diria, ens estranyen algunes coses. Ens estranya que aquesta iniciativa sorgeixi limitada a l'àmbit civil i mercantil i no a altres àmbits jurisdiccionals. Ens estranya que surti cenyida essencialment a la primera instància, no tant a la segona o a la via de l'execució. Ens sobta també, encara que ho podem entendre en part, que apareixi amb una previsió de vacatio legis d'entrada en vigor en 3 anys, que considerem un període potser excessivament llarg. I ens estranya fins a cert punt, arriba una edat que ja no t'estranyen gaires coses, però ens estranya que aparegui sense cap previsió de cap mena de sistema de finançament per les institucions que hagin d'entomar aquesta qüestió, tant per l'administració de justícia com també per les comunitats autònomes que es fan càrrec dels sistemes d'assistència jurídica gratuïta, entenent que això ha de pujar de manera important si la mediació es configura, com els deia, d'acord amb aquest sistema d'obligació mitigada. Ens estranya que no aparegui el nom de les comunitats autònomes en tot el text de la llei, ens estranya no haver estat consultats tampoc, com si no ens afectés aquesta iniciativa. En qualsevol cas, tindrem temps de parlar-ne, hem tirat molts els coets en l'aire, recordo que és un projecte de llei, falta que es tramiti, falta que s'aprovi, espero que entre tots aconseguim que s'aprovi i que s'aprovi bé, és a dir, corregint alguns dels defectes que pugui tenir inicialment, però com els deia, avui no estem en dies de confrontació, sinó de celebració, i tornem, per tant, no alimentem conflictes, sinó celebrem que estem afinant i aprenent cada vegada a resoldre'ls millor. Els deia el que havíem fet i el que seguíem fent, però els dic amb tota sinceritat que per mi el més important que hem fet durant aquests 3 anys ja complerts ha estat estendre i reforçar la xarxa que tenim amb un gran nombre d'institucions i amb un gran nombre de persones que es dediquen de fa temps a la mediació, que en són expertes i que ens ajuden molt amb la tasca que ens hem plantejat. Realment en l'àmbit de la mediació les responsabilitats estan molt i molt dividides i això al meu parer és a la vegada una feblesa però també una fortalesa, perquè en la mesura que siguem capaços d'entendre'ns i de treballar plegats crec que obtindrem
més resultats millors i més duradors. No és, com els deia, no és com els deia fàcil, però uns i altres ens tenim en compte les nostres iniciatives, crec que encara ho hem de fer més, i com els deia, hem tingut la sort durant aquests 3 anys de conèixer i d'establir una relació forta amb representants d'aquestes institucions, col·legis professionals, altres corporacions públiques com les cambres de comerç, la pròpia administració de justícia, magistrats, magistrades, lletrats de l'administració de justícia, amb les professions que estan més directament connectats o implicats com els advocats, els procuradors, graduats socials i altres professions, i també amb altres administracions. Aquesta col·laboració és certament complexa, però si funciona, com els deia, enforteix la xarxa i facilita l'obtenció de molt bons resultats. Aquesta també era en bona part la finalitat d'aquests premis, saber què s'estava fent, saber qui feia què, quines experiències hi havia a l'administració local que ens constava que tenia una gran dinàmica en l'àmbit de la mediació, especialment de la comunitària i veïnal, què s'estava fent amb altres institucions o corporacions com els col·legis d'advocats, amb grans organitzacions que estan agafant la mediació com a sistema per gestionar millor els conflictes interns entre col·lectius o entre persones que hi treballen. En definitiva, en primer lloc, tancant aquesta visió sintètica cap enrere, el que volia fer era felicitar a les premiades i els premiats, felicitar també als finalistes, tothom que s'havia presentat, per l'alt interès que han tingut tots els projectes i per la dificultat que ha tingut el jurat a l'hora de decidir-se, i a banda d'això, donar les gràcies. Donar les gràcies a la Coral Gencanta, donar les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics per acollir-nos, donar les gràcies a tot el personal que treballa amb gran dedicació dins del Centre de Mediació de Dret Privat, a la Direcció General i a tot el Departament de Justícia amb l'organització d'aquest acte, i sobretot, com els deia, donar les gràcies i tornar-nos a posar a disposició d'aquestes persones que he esmentat, que no repetiré perquè sempre a més ens deixem gent, però que estan en col·legis professionals, en cambres oficials, en universitats, tirant endavant mestratges, estudiant la mediació a la Universitat de Barcelona, a ESADE, a la Universitat Pompeu Fabra, amb d'altres universitats, a l'administració de justícia. Tota una gran colla, per dir-ho així, de persones que de l'àmbit del dret i d'altres àmbits treballem conjuntament per la mediació. Moltes gràcies. I per fer-ho, cedeixo doncs la paraula a la consellera de Justícia, honorable senyora Esther Capella. Gràcies. Bé, doncs la doctora Elena Laurova ens parlava de persuasió, d'imaginació, de l'ús del llenguatge, del silenci. Anàvem més enllà i parlava ja de la metamediació. I és ben cert que, tot i els avantatges de la mediació, encara ens queda camí a recórrer per normalitzar-la com una pràctica quotidiana. I per tant hem de buscar tots el nostre banc ocupat, que en tenim tots, tots en tenim. Abans, ara la darrera premiada al·ludia, no?, que vivim en una societat en conflicte, per tant busquem tots el nostre banc ocupat, per després també buscar la solució al nostre banc ocupat. Des del Departament de Justícia assumim, com deia molt bé el director general, assumim el repte, deia ell, assumim el repte de la mediació, però nosaltres assumim el repte de la persuasió, de fer pedagogia sobre la mediació per tal de superar i per tant saltar les barreres i les reticències que pot suposar el desconeixement de la mediació. Treballem i treballarem per tal que el conjunt de l'administració pública es comprometi amb la seva pràctica. Hem de fer servir la imaginació i farem servir la imaginació per teixir les complicitats amb els operadors jurídics perquè també ells els fomentin. No? També es saludia abans el fet de buscar també en aquest cas les complicitats, en aquest cas doncs, dels jutges i magistrats. Tenim a la jutgessa del contenciós administratiu amb nosaltres, la Montserrat Raga, que és una de les impulsores també, per tant, posar en valor aquesta capacitat de persuadir, però a més buscar complicitats. Per passar de la tradició del litigi a la cultura del diàleg, abans dèiem som llatins, som calents de sang, i moltes vegades també sempre busquem, doncs ens emplacem sempre, ens veiem al jutjat, doncs iniciem un camí cap a la cultura del diàleg, que ens cal per tant
aquest canvi de paradigma. La mediació és una eina essencial per impulsar-lo i per fer-ne partícips a tots els implicats en la gestió i en la resolució del conflicte o dels conflictes, a l'administració de justícia, però també a la societat en general, a la societat civil. I ho és bàsicament perquè recull valors fonamentats en una societat, valors fonamentals, com també apuntava un dels premiats, en una societat democràtica, com són la generositat, el compromís, l'empoderament de les persones que hi participen o que hi participem. I perquè, també ho deia alguna altra de les premiades, doncs perquè ens fa un xic més feliços, òbviament, quan som capaços de buscar en nosaltres mateixos les solucions i participar de la solució. Volem fer des del departament i, per tant, totes les persones que hi estem implicades, volem fer de la mediació un element essencial de la nostra política de justícia. Una justícia democràtica entesa com un servei públic, que és el que ha de ser, que va més enllà dels edificis dels jutjats i que té per objectiu garantir drets i reparar a les víctimes. No ens cansarem d'insistir sobre els seus avantatges, ens fa assumir responsabilitats perquè, com dèiem, requereix la implicació de totes les parts. És més eficaç i més eficient, i ara faré aquell apunt econòmic tan important o tan interessant, redueix costos econòmics, estalvia temps, però bàsicament hi ha un element que és el que ens porta a ser una mica un xic més feliços, és els costos emocionals, redueix els costos emocionals. Mai és agradable passar per un judici, mai és agradable anar a un jutjat, perquè sempre hi ha un que guanya i l'altre que perd, o hi perden tots, i sempre és un tercer que dirimeix o decideix sense que cap de les parts hi pugui dir la seva. En canvi, com dèiem, amb la mediació i amb les altres formes alternatives de resoldre els nostres conflictes, participem en la construcció dels acords i abordem, com també s'apuntava, les causes del conflicte. Anem a l'origen del conflicte. Contribueix així a consolidar una cultura democràtica i a forjar ciutadania compromesa amb els seus valors. Com a consellera de Justícia he de dir que la mediació és una política d'allò més agraïda, ho dèiem també abans, no? Ens aporta, com deia, beneficis econòmics, rebaix del cost econòmic i social, i alhora cultural, és un canvi cultural important de manera molt més immediata, alhora que va impregnant la manera en què gestionem la vida i els nostres conflictes. Acabo de nou felicitant un cop més els premiats i agraïm-vos la vostra contribució amb les bones pràctiques i a la innovació, i reitero el compromís del Govern de Catalunya per normalitzar la pràctica de la mediació i les altres formes alternatives de resoldre els nostres conflictes, per incorporar-la cada cop més en més àmbits, anar a ser més ambiciosos, buscar més complicitats i, per tant, en col·laboració, com dèiem, amb tots els operadors jurídics, amb els col·legis professionals, amb les entitats locals, administracions locals, i per tant comptem amb tots plegats per poder-ho fer realitat. Moltíssimes gràcies per participar d'aquests premis i ens emplacem en els futurs premis a la mediació. Moltíssimes gràcies.